cerveseta i al sortit tota contenta es va topar amb una velleta que venia alegria i fantasies. I la rateta, com que sap que això és un conte, es va polir tot el que tenia. Però per culpa d'un guionista amb molt poca gens de vista va tocar-li com a nòvio un gatet de pacotilla. Sí, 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 sí. I la rateta, que tenia una cosina que vivia a Bellavista, va venir-li de visita. I la cosina ratolina li va dir: aquest gatet no et convé. Aquest gatet no anem bé. Que per això vinc de Bellavista, que el veig venir com et refila. I la rateta que escombrava l'esquelet es va quedar molt depressiva. Es va tancar a casa seva amb moltíssima cervesa, sense sortir, sense gatet. I al cap d'uns dies va sortir a escombrar una mica i li va dir una veïna: he vist a la teva cosina ratolina amb el gatet de pacotilla. Sí, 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 sí. I al cap d'un mes es va trobar a sa cosina sense cua, sense ves. Presumida, li va dir a la ratolina: aquest gatet no convé. Aquest gatet em sap molt greu per les ratetes. Ho sento molt, senyor guionista. Només volia un toc de realisme. Un toc de realisme. Un toc de